Jo el que vull és felicitar a tots els jugadors que han participat avui amb la samarreta del Palamós. Crec que la segona part és de curs d'entrenadors, és perquè ho treguin, perquè ho mostrin. La segona meitat que ha fet el Palamós avui és per recordar-la durant molt de temps. Tàcticament l'equip ha sigut espectacular. Si l'equip no hagués treballat de la manera tàctica, de la manera actitudinal amb la que ha treballat, amb esforç, amb constància, sobretot amb molta concentració, això no ho traiem. Ho intentem, si surt fantàstic i si no surt doncs el més important és treure els 3 punts. Qui realment hi entén de futbol, qui realment intueix, veu, llegeix els partits, haurà vist que la segona meitat que ha fet el Palamós és espectacular, però amb lletres majúscules. El que farem el diumenge de la setmana vinent a les 16:30 de la tarda contra el Gavà és tornar a sortir a mossegar, tornar a sortir a morir i intentar sumar 3 punts més per arribar al nostre objectiu, que és els 45 punts i salvar la categoria.